Ja estem a la fase final de la rehabilitació al mercat de Sant Antoni. A finals d'abril ja el tindrem a disponibilitat i, per tant, vol dir que en el mes de maig es produirà la inauguració d'acord amb els pedadistes. Tindre el mercat de Sant Antoni és vital pel barri de Sant Antoni. El mercat sempre ha estat el seu centre de l'activitat econòmica. Són molts anys d'espera i, per tant, representa doncs, no sols disposar d'un mercat excel·lent per al barri i per la ciutat, sinó també doncs, que el barri Sant Antoni recuperi el seu puls econòmic i, per tant, doncs, que el barri comenci a recuperar la seva normalitat.